El dia 12 d'aquest mes tenim coneixement que el Departament de Salut havia enviat una circular interna als CAPs en què alertava de fraus demanant la col·laboració als ajuntaments per destapar casos de falsos empadronaments per obtenir la targeta sanitària. Ara se n'adonen? Els hi hem de poder començar a dir feixistes ja o només ens ho poden dir vostès? En residències per gent gran hi ha llistes d'esperes de més d'un any, 6 anys per discapacitats, 3,4 per salut mental i es constata també que s'ha fallat en l'atenció al final de vida. Al Codi Penal s'hi hauria d'haver tipificat un delicte d'assassinat burocràtic i no serien poques les denúncies a les que molts responsables polítics s'haurien d'enfrontar per perpetuar un sistema que deixa morir la gent en cues eternes. Els sistemes de serveis socials tampoc és que sigui massa lluït. Un augment de més del 16% en queixes per falta de respecte intolerable vers la gent gran. Ofereixen 60.607 places, però 13.702 persones ja estan en llista d'espera, que significa un augment del 26,2%. S'ho mereixen els nostres avis? Avalem un dispendi de prestacions prioritzant a les famílies nouvingudes abans que les catalanes. Les dades confirmen que el risc de pobresa en estrangers i que se situa un 13% que importen pobresa i hem de mantenir la pobresa, a qui mai ha cotitzat no tenen vergonya. Aquest és el seu estat de benestar, un govern que condona pagaments indeguts teòricament a vulnerables, precisament perquè no ho havien de percebre, perquè ja no estaven en aquesta situació, mentre els catalans pateixen per una agenda d'immigració descontrolada que drena recursos públics que haurien de ser destinats cap a ells. Es mereixen un retret especial per la poca cura i això és una negligència gravíssima que la síndica ja ha passat de puntetes a l'hora de valorar una situació econòmica dels milers d'immigrants sol·licitats d'ajuts assistencials. Ens agradaria que en algun dels informes anuals ens expliqués com es comprova el patrimoni que disposen als seus països d'origen per saber si compleixen amb els requisits per rebre els ajuts, ja que només se'ls fa signar una declaració responsable. Com no, afirmen no tenir res, sense que cap administració tingui accés de manera directa o indirecta a comprovar si aquestes dades són reals. Tampoc no se'ls sol·licita certificacions als seus estats perquè no hi ha reciprocitat en matèria d'informació, ni patrimonial ni fiscal. I, per tant, se'ls acaba atorgant una prestació mentre a xarxes mostren ufanosos com es van fer en la seva casa.